Benvinguts al nou programa de Cuina de Prop. Avui m'acompanya la Sarai de Font de Vida, que a més ens farà un plat com ens agrada aquí en aquest programa, perquè tothom el pugui degustar i gaudir. Sarai, benvinguda. Gràcies, encantada d'estar aquí amb vosaltres. Quin plat ens faràs avui? Perquè jo ja he avançat que tothom podrà gaudir d'ell, oi que sí? Sí, hem buscat fer una recepta, el que fem és una pizza, que jo crec que ens agrada a tots, però farem una massa sense gluten, ¿vale? Sobretot per tothom que no mengi gluten, per celiaquia, intolerància, i amb tot d'ingredients vegetals, ¿vale? Serà una pizza també vegana, no posarem formatge làctic, i així podrem gaudir-la a tothom. Que bé, m'encanta. Per tant, farem una pizza vegetal amb aquests ingredients que més podeu trobar a Font de Vida per celíacs, per gent que té intolerància a la lactosa, per gent que és vegana, per gent que és vegetariana. Què més volem, Sarai? Pues jo crec que ja ho tenim tot. Comencem sí? a fer la pizza. Abans de tot, Sarai, quins ingredients necessitem? Vale. El primer és fer la massa, vale, amb el blat sarraí, que és un cereal que no conté gluten, i necessitem un got, vale? I un got d'aigua, també. Tenim sal, tenim l'orenga i després tenim els... I per fer la massa també farem servir aquests tomàquets deshidratats per donar-li més gust. Després el resta d'ingredients els tenim per el que li posarem a sobre la massa un cop tinguem la massa feta. Valem? Carxofes, el formatge vegà, uns xampinyons, una bassa de tomàquet i la farina de blat sarraí, que la fem servir perquè quan emmotllem la massa no se'ns quedi enganxada. Perfecte, doncs ara sí, ja tenim la nostra xef, tenim tots els ingredients, ara sí, Sarai, per on comencem? Bueno, l'important i primer pas és fer la massa. No té cap misteri, és molt senzill, hem agafat un got del blat sarraí, del cereal, l'hem mesurat, i li hem d'afegir aigua per deixar-lo en repòs unes 8 hores. L'hem d'hidratar, vale? Molt bé. Llavors li posem aquesta aigua. Recordem que avui en aquest programa no tan sols farem aquesta pizza vegetal, sinó que també la Sarai ens ensenyarà a fer aquesta massa des de casa i veureu que és molt senzill. També posarem el tomàquet, que això li donarà un gust. Podem posar, doncs, jo crec que amb 4, vale? 5 així. I aquesta massa, vale, aquest cereal l'hem de deixar hidratar a la nevera un mínim d'unes 8 hores. Perfecte. Vale? Llavors el deixem reposar. Cap a la nevera va, recordeu, unes 8 horetes, eh? Com ens comenta la Sarai. Tot i així, Sarai, ets una dona previsora, sí. Ets una dona molt organitzada i la Sarai ja ens ha portat la feina feta des de Font de Vida i aquí ho tenim, eh? És a dir, ahir la tarda et vas dedicar, oi que sí, Sarai? A tenir-ho tot preparat, perquè és un procediment una mica més llarg, molt senzill, vale? Perquè tothom ho faci, i aquí ja tenim aquest gra que ens ha reposat unes 8 hores amb l'aigua. Llavors el que hem de fer, l'anem a treure l'aigua, el rentarem una miqueta, el rentarem. Com podeu veure, la massa, com deia Sarai, com dèiem aquí, és molt senzilla de fer, perquè bueno, l'únic que són 8 hores que necessitem que estigui a la nevera, però per la més, com podeu comprovar, és senzillíssima i ho podem fer tots des de casa. Tot i així, si algú té algun dubte de com fer aquesta massa, de com fer aquesta pizza vegetal, ja sabeu que podeu trobar a la Sarai i al seu equip a Font de Vida, eh? I allà li podeu preguntar, perquè a més ara ens ho explicarà, eh? Però a més, ja us dic, prepareu-vos perquè fan tallers per aprendre encara més sobre cuina. Molt bé. Doncs ara que aquesta massa ja ens ha reposat, agafem la mida d'aigua, que és el got, vale? Un got, sí. Igual que el que hem posat del blat sarraí. Llavors, primer afegirem una miqueta de sal a la massa. T'agrada amb sal o no, tu, Sarai? Sí, m'agrada amb sal, vale? Sobretot la base. Després no li posarem sal al resta d'ingredients, a la part de dalt, però perquè no ens quedi el cereal, vale? Posem el tema de la sal i el tema de l'absilium, l'ingredient una mica secret. L'ingredient màgic, t'he dit abans, sí, oi que sí? Sí, gràcies. Posarem una cullera. Explica'm què és l'absilium, Sarai. Vale? Pues l'absilium és l'extracte d'una planta i es fa servir amb el tema
de masses i repostaria per donar textura sobretot a les masses que no porten gluten, perquè quan traiem el gluten o un cereal no el conté, precisament és el gluten el que dona aquesta textura més compacta, més esponjosa, a pans, a repostaria. Llavors nosaltres fem servir aquest ingredient. Normalment abans es coneixia molt per regular el tema intestinal, era una planta que es feia servir per això, i ara s'està fent servir molt pel tema de repostaria i masses, sobretot sense gluten. Recordeu que tots els ingredients que estem utilitzant avui, a part de que els podeu trobar a Font de Vida, són totalment naturals. Són ecològics. Nosaltres som supermercat de botiga ecològica, fontdevida.com, i poden trobar tot el que cuinem avui. Perfecte. Vale. Doncs endavant. Posarem també una miqueta d'orenga a la massa per donar gust, encara que després també, si ens agrada, podem posar una miqueta per sobre, i llavors afegim l'aigua. Vale, recordem que és una mida igual que la mida del cereal, del blat serraí. I amb la batedora de mà anem a, anem a fer aquesta massa. Vale, ens ha de quedar ben lligada, que no hi hagi cap gra de cereal sencer. I si podem batre una estoneta, millor, perquè així anem ajudant a que l'absilium arribi a tota la massa i se'ns vagi airejant una mica. Podem fer servir la batedora de mà, que gairebé tothom tenim, o si tenim processador d'aliments també ens deixarà una massa amb una textura molt bona, però no és necessari. Perfecte. Crec que la massa, la textura ja la tenim. Llavors, aquesta massa s'ha de deixar reposar a la nevera. D'acord. Quanta estona serà? Mínim hauríem de deixar-la 2 hores, però si la podem deixar més no hi haurà cap problema i millor. Vale? Llavors l'anem a posar a la nevera. Cap a la nevera. I com dèiem abans, també quan fèiem aquesta base de la massa, la Sarai també, que és molt previsora, sabem tots que el temps en televisió és or i ens ha portat ja la massa feta, que ha passat aquestes 2 hores o més, no? Sí, bueno, portarà unes 4 hores, ¿vale? Com veieu, ja té una consistència més forta. ¿Vale? I ens ha de quedar així, perquè ho sapiguem. Sí, ens ha de quedar així. Si té molta aigua, el que passaria és que ens costaria molt de posar-la al forn i evaporar aquesta aigua. Vale? Llavors, ara amb aquesta massa que ja es pot treballar, ja li podem anar donant forma, el que agafarem és el nostre motllo per posar... Per evitar el tema de l'aigua, per això sabeu, és molt important el que tu ens has dit molt bé, que és el got el mateix que el cereal. Sí, és l'únic, un dels passos importants a tenir en compte. Agafem una mida de cereal de gla sencer, del gra sencer, i després la mateixa quantitat d'aigua. Si volem fer més quantitat, doncs mesurem i posem una amb una. Però sobretot, és a dir, vigilar amb aquesta relació, sí, per evitar el que deia de l'aigua. Exacte, això en el pas de fer la massa, en el primer pas d'hidratar massa, poses quantitat d'aigua, lliure d'aigua, perquè aquesta la llancem. Perfecte. Llavors agafarem una miqueta de farina de blat serraí per posar el motllo. Perquè no se'ns enganxi, de totes maneres... Digue'm. No, anava a dir que, a més, això és perquè no s'enganxi, llavors també és important, ja que estem fent aquesta pizza, no?, vegana, apta per tots els públics, és important que també utilitzem, encara que sigui per no enganxar, no?, sí, una farina. Perquè si anem a fer servir una farina de blat, després ja tot l'esforç que fem amb la massa no ens serviria, important. Bueno, o fer servir una altra farina que tinguem per casa, que no porti gluten, com pot ser una de cigrons, no hi hauria problema. Vale? Llavors la deixem aquí perquè la funció de la farina en aquest cas és només posar amb el tema del motllo. Ara sí, anem a fer aquesta massa, Sí, ara anem a... Això és el que potser més ens agrada. Perquè, Sara, i tu, a part d'estar a Font de Vida, ets dietista, oi que sí? Exacte. Llavors coneixes de primera mà, coneixes molt bé les propietats dels ingredients, quins ingredients ens van millor o pitjor. Per què aquesta aposta que feu pels ingredients ecològics? Bueno, pel tema de no tenir dintre de l'alimentació tòxics ni químics, per saber que el processat que ha tingut l'aliment és correcte i no hi ha altres ingredients que no ens vagin bé per la salut,
Y después, también importante, el tema de saber qué te estás picando a la boca. Importantísimo, ¿vale? Eso. Exacto. Después la posta de productos sin gluten o vegà o vegetal, bueno, eso ya es individual de cadascú, pero la idea es donar un servei per tothom, ¿no? De dir, jo tinc aquest problema, què puc menjar, què puc trobar aquí, que això és el que fem a botiga i en el nou projecte que tenim d'Escola Font de Vida. Clar, perquè més en aquests tallers, que abans ja ho he anunciat, vosaltres el que voleu dir és si una persona li han detectat una celiaquia, no? I a vegades ens entra aquesta por de dir, ostres, què puc menjar, no? Doncs en aquests tallers que impartirà la Sarai és una mica conèixer com podem cuinar, que no és tan difícil, oi que sí? Que és més fàcil del que moltes vegades ens pensem. Jo no sóc cuinera, jo sóc, faig cuinetes, per dir-ho d'alguna manera. Vale, és a dir, faig una introducció a la cuina molt senzilla per tothom, ensenyant el producte i com es fa servir perquè el puguin fer a casa. Jo crec que a vegades, si fem macarrons, ningú ens ha d'explicar com fer uns macarrons, perquè encara que no els hem fet, doncs l'hem vist que ho fa la mare, l'àvia, o una truita de patates, no ens dona por, però si ens diuen anem a cuinar el blat serraí, anem a cuinar un altre cereal o un tofu, ja és com, ai, no el conec, i ens dona por, ens dona por anar-lo a comprar al supermercat ecològic i ens dona por què faig amb això. Llavors és una introducció a una cuina molt senzilla, més saludable. Aquí i molt fàcil, perquè en realitat ja veieu que jo no he fet cap procediment complicat de moment. La veritat és que no, i és, a més es pot fer en família, vull dir que és facilíssim. Això sí, si voleu saber més informació sobre aquests tallers que faran a Font de Vida, on podem saber més, Sarai? Pues a la nostra web, a fontdevida.com. Molt bé, també imagino a través de xarxes socials. A través de xarxes socials, a nivell d'Instagram, tenim la nostra compte d'Instagram, que és Font de Vida, i a nivell de Facebook, que és Font de Vida Rubí, i després, si voleu trobar la meva pàgina personal, també ho podeu fer a Dietista Dieta. Doncs mira, tenim moltes solucions. Ara solament em falta que em diguis l'adreça de Font de Vida. L'adreça de Font de Vida és Passeig de les Torres, número 4345. Perfecte. De Rubí. De Rubí, important. Vale. Doncs veieu que el que he anat fent amb el tema de la massa, vale, és... la vaig fent planeta. Ens ha de quedar fina, Sarai? Bona pregunta, molt bona pregunta. A veure, ens ha de quedar fina perquè no quedi crua, però no la podem fer molt fina, és a dir, no la podíem treballar amb un rodet de massa, com faríem amb un altre tipus, perquè se'ns enganxaria, no té la mateixa textura ni les mateixes propietats. Va. Llavors l'hem de fer el més fina possible, però que quedi compacta perquè després no se'ns trenqui. Vale? És una massa que no té aquesta propietat tan elàstica per ser un cereal que no conté gluten. Llavors ens ha ajudat una miqueta el tema de l'absilium a que tingui una textura més esponjosa, però l'hem de fer fina, però no podríem fer una base fina d'aquestes amb el rodet. Perfecte. Vale? I la fem una miqueta a l'estil rústic. Vale? Veieu que aquí se m'obre? Pues el que faig és tancar i no l'estiro més. Genial. Vale? I ara ja podem posar al forn. Hem de fer una cocció d'uns 20-25 minuts. Hem precalentat el forn a uns 200 graus, 220, i ara el que fem és baixem a 180 i la posem... Mira. Doncs anem a fer això. Baixem a 180 i endavant, Sarai. I la posem... Uns 20-25 minuts, sí. Doncs ho fem així, recordeu, hem precalentat el forn, ara deixem 20-25 minuts aquests 180 graus, i jo li continuo preguntant cosetes a la Sarai perquè m'interessa molt i tinc aquí una gran professional i lògicament aprofito i ens veiem d'aquí 25 minuts justos. Doncs ja han passat aquests 25 minuts, he tingut una xerrada d'allò més interessant amb la Sarai, per tant us recomano que aneu a visitar la Font de Vida, però us explicarà moltíssimes coses i com no, ja tenim a la protagonista aquí del nostre programa d'avui, aquesta massa apta per tots els públics, recordeu, per aquella gent que té celiaquia, intolerància a la lactosa, de tot. Doncs ja la tenim, hem fet un fornejat d'uns 20-25 minuts, vale? Perquè es quedi ben daurada, i ara ja podem començar a posar tot el que vulguem dintre de la pizza, els ingredients que ens vinguin de gust. Abans, Sarai,
M'agradaria parlar d'aquest motlle, perquè aquest motlle és molt xulo, és de silicona, oi que sí? I és important també això. Sí, a l'hora de treballar una massa com aquesta, perquè no se'ns enganxi, si volguéssim fer-ho amb un recipient de cristall, tot i que intentem posar farina o intentem posar alguna cosa per engrasar el motllo, segurament la part de baix se'ns enganxaria, ¿vale? I així que aquí ens ha quedat sense enganxar, si ho féssim amb un de cristall poder no ens sortiria igual. Ho podem fer, eh? O si no hauríem de fer servir paper d'alumini, que jo no el recomano, no el faig servir, però és una alternativa si no tenim un motllo d'aquests de silicona com aquest. Perfecte, vale? Doncs ara sí, comencem ja. Doncs ara anem a posar el primer, el tomàquet, una salsa de tomàquet, que és l'ingredient a la nostra base. Tomàquet, recordeu, ecològic, eh? Sí. Que avui estem amb aquests productes que podeu trobar. Sempre tot ecològic. A més, te comentaves, no faig servir paper d'alumini. Com podeu veure, aquí tenim un cistell preciós amb tot de productes amb molt bona pinta. Per què? Perquè Font de Vida, vosaltres aposteu per tots aquests productes, aquests materials naturals i no utilitzeu plàstic. No, nosaltres tenim aquest tipus de cistells i el cistell de tota la vida d'anar al mercat o a la compra per comprar a la botiga. No tenim bosses de plàstics i per agafar la fruita i la verdura que tenim també a granel no en tenim tampoc de plàstic, són de paper, que la gent a vegades se les emporta i les va reutilitzant. És un estil de vida i una filosofia de vida de ser ecològic i menjar ecològic. És respectuós també amb el nostre entorn. En tot el que podem, evidentment, doncs, intentem reduir el tema de residus. Vale. Ja tenim aquest tomàquet a punt. També això sempre mai ens cansem de dir-ho en aquest programa Cuinada, però ja sabeu que la cuina és creativa. Per tant, avui la Sarai ens porta aquestes opcions, però imagino que també cadascú pot posar els ingredients que vulgui, no? Sí, un cop has fet la massa, que és la part estrella, aprendre a fer aquesta massa, pots posar els ingredients que vulguis. Posarem una miqueta d'aquest formatge. També aquest formatge és vegà. Exacte. Per tant, les persones que tinguin alguna intolerància a lactosa... Sense gluten... Vale, una mica, perquè després tornarem a posar i posarem aquest motllo aquí, que no ens cremem, que encara està calent la massa, i posarem verduretes. Nosaltres posarem una miqueta de ceba, uns tomàquets cherry de rama, mireu quina pinta. Tenen una pinta. Jo estic a punt d'agafar-la i menjar-me-la així. Agafen un perquè són dolços, dolços i boníssims. Puc agafar-ne un? Agafen un. És que qui no ho sàpiga, els meus companys ho saben, és ara de Televisió 4, em pirren el cherry. Sí, molt bé. Vaig a netejar-lo. A mi també. Sí? Sí. I tenen una pinta boníssima, així que... Vale, agafarem verduretes, la ceba, pebrot i el tomàquet. Després tenim la carxofa i els xampinyons. Els rentem una miqueta. Que bo que estàs, ara, i aquests tomàquets. Has vist? Aparta-me'ls perquè me'ls puc menjar tots en un moment, eh? Vale, deixa'm una branca, encara que sigui. Perquè estan molt, molt bons. Quan treballem amb verdures ecològiques, encara que a vegades no tinguin una aparència tan bonica com el que és el consum convencional, es pot fer servir tot, és a dir, no fa falta que llencem res, no fa falta treure-li la pell per allò de dir, el rentem bé per treure-li el tema de sorra, però no ens fa falta desperdiciar cap part de l'aliment. Per què vas decidir dedicar-te a això, Sarai? El tema de la cuina? Doncs mira, bona pregunta, perquè jo a vegades, jo mateixa em sorprenc d'haver acabat en aquesta versió del que és l'alimentació i la dietètica, que és el que jo vaig estudiar, i va ser perquè quan tenia algun pacient a consulta jo volia introduir coses noves i sempre posava molt èmfasi en donar-li unes receptes perfectes. Els enviava la dieta, t'esforces en fer una bona dieta, una bona planificació i en donar unes bones receptes perquè les segueixin amb nous ingredients. I després a l'hora de la següent visita, no ho he fet, no ho he anat a comprar, és que... I veies que hi havia com una barrera a provar nous ingredients, coses que no coneixem. Si els hi donava una recepta de cuina normal o tradicional, per dir-ho d'alguna manera, i no l'havien fet, no passava res, no li tenien por, és a dir, li explico, li pregunto a la mare, al pare, a l'àvia, ho miro per internet, però quan ja posàvem algun ingredient diferent, doncs sorgia aquesta part de por. Llavors, doncs, a poc a poc, amb clients més propers, vaig començar a fer tallers de cuina per ensenyar-los cosetes
i anar introduint. I cada vegada em va agradar més. Em vaig formar també en un tipus de cuina, l'alimentació energètica, una cuina més vegetal. I bueno, doncs aquí he acabat. Doncs mira, és una molt bona experiència, perquè sí que és veritat que som el que mengem. Exacte. I també una bona alimentació, o introduir certs aliments, es poden ajudar molt també a la nostra salut. I això no ho tenim en compte, oi que no, Sarai? Doncs bueno, jo crec que cada vegada més hi ha gent que el que vol és aprendre i no tant que els diguin què s'han d'aprendre o què han de fer, no? És a dir, estan començant a gestionar ells la seva salut i la seva alimentació. Cada vegada, per sort, la gent té més interès en saber que s'han de cuidar i aprendre, no dir només què tomo, què hago, vale? Llavors és important. També diuen que els colors, això ara m'ho diràs tu, per exemple, aquest vermell, no? El vermell del tomàquet, aquest verd del pebrot, també això és salut, oi que sí? Els colors de les verdures també ens aporten moltíssims nutrients. Exacte, ens aporten diferents antioxidants, depenent del pigment que tingui la verdura, i també jo crec que a l'hora de menjar, quan menges pla a nivell de colors, doncs és com més avorrit. Si et posen un primer i un segon amb el mateix color, doncs encara que a nivell del paladar siguin iguals, a l'hora de menjar és molt pla. Llavors, hem de donar color als plats per aportar diferents nutrients, que cadascun en té un, i també perquè visualment estem canviant. Ens estem estimulant també a nivell visual, perquè mengem molt pels ulls, eh? I tant. Vale, doncs hem tallat una miqueta. De fet, això nosaltres hem volgut donar una miqueta de molts colors a la nostra pizza, vale? No, és que tindrà un color... La base, el tomàquet, el formatge... una miqueta de pebrot, una miqueta de ceba... Vale, posem la ceba... Aquí. Vale. Per quantes racions hi ha, més o menys, aquesta pizza? Doncs podríem fer 4 racions per fer només un àpat, vale? Però, bueno, podem fer-ne trossets més petits. Si volguéssim, a lo millor de dia és com un plat principal i faríem un entrant, doncs faríem 4 racions. Penseu que la base té tot el cereal sencer. Per tant, això... No són farines. Amb una amanida, per exemple, i un tros d'aquesta pizza ja tenim un plat complet. Sí, és un segon plat amb el cereal complet, exacte. Ja posem verdures, no posem greixos, perquè no em poseu oli... També, Sarai, hi ha molts... Encara hi ha molta reticència amb aquest tipus de menjar. La gent, per exemple, amb el menjar vegà, diu que falten nutrients, no? Això és veritat o no és veritat? Portar una alimentació completament vegana, sí que és cert que has d'estar informat i has de combinar molt bé el tema d'aliments. Però ben portada i ben combinada i sapiguent el que fas, no és dir deixo de menjar això i continuo amb la base que tinc de faig pasta blanca integral o faig un arròs integral, ben informat i ben portat es pot fer perfectament. No direm que és un problema per la salut fer una alimentació vegetal, ni molt menys. Bueno. Més avui en dia hi ha moltíssims productes, a Font de Vida ho sabeu molt bé, no? Sí. Que substitueixen aquesta proteïna d'origen animal. Exacte. En Font de Vida estem especialitzats en el tema de producte vegà. Es coneix el tofu, no?, que potser és el més conegut, però n'hi ha molt més. Sí, tens els formatges, tens el tema d'embotit vegetal, tens el tema del tempe, del seitan... Estem tallant la carxofa. I el xerri, sabeu que me'l mengi jo. Et deixo una branqueta per tu, l'altra la posarem a la pizza, d'acord? Perfecte. No et diré que no. Estan bons, oi? Estan boníssims. Estan molt frescos, a més. Són molt dolços. Sí. I són ecològics, vull dir, també aquesta deia, no? Hi ha a vegades aquesta mala fama del menjar ecològic, és més lleig, que ho podeu comprovar, que tenen un aspecte preciós. Home, aquests tomàquets no els hi podem dir que siguin lletjos, eh? Precisament no. Aquesta és la branca per mi, oi que sí? Sí, aquesta te la deixo tota per tu. Quan acabi el programa ja us podeu imaginar què faré després de tastar la pizza, perquè tinc moltíssimes ganes de tastar aquesta pizza. Menjaré aquests xerris. Fas molt per això aquesta pizza a casa teva, Sarai? Doncs sí, de tant en tant la faig. De fet, he de dir que aquesta recepta, jo li he fet un toque de millora, però aquesta recepta surt d'una amiga meva amb celiaquia. Ah, mira.
Mira. Vale. La primera receta siempre es feia amb farina y ella va a decir, no, no, amb farina no, yo voy todo el gras sencer. Y la receta base surge de una amiga meva amb problemas de celiaquía, ¿vale? Que li van detectar ya amb una edad no de jove y llavors, bueno, va anar canviant tot el tema de la seva alimentació. Ara posem aquests champiñones. Champiñones. A mí es que la pizza amb champiñones y carxofes per mi es imprescindible. I tant, doncs mira, amb color, ¿eh? Compartim gustos, serà. Vale, molt bé. Molt bé, perfecta. A més, ara t'avanço que nosaltres tenim una terrasseta. Sí. Que avui a més fa molt bon dia, és a dir, que podrem degustar les dues aquesta pizza. A la terrassa. A la terrassa. I normalment sempre la compartim amb l'equip de cuina de prop, però avui no puc assegurar. No sé si que en farem curt. Poder fer curt. Sí, perquè a més veig a tot l'equip aquí que l'estan mirant amb unes ganes. A mi m'agraden les pizzas que portin prou cosa. Hi ha gent que és més d'una base fina i menys ingredients, ¿vale? Jo poder, amb això sóc una mica exagerada, però bueno, com la massa és gruixudeta i rústica, anem a, i no se'ns desfarà. Mira, poder si els posem així. Cap amunt, no? Sí. Mireu quin goig fa el nostre plat d'avui. Mengem pels ulls, vale? Llavors, una bona presentació. Sarai, mentre acabem de posar els tomàquets xerris, repassem mentre els posem molt ràpidament quins ingredients hem fet servir? Pel tema de posar la... De tot, vale. Així, molt ràpidament. Pel tema de la massa, el blat xerraí, aigua, sal, l'absilium, que el tenim per aquí, i els tomàquets deshidratats per donar-li més gust i una miqueta d'orenga. Pel tema del que és la base, hem posat el tomàquet, les carxofes, els xampinyons, uns tomàquets xerris de branca, ceba i pebrot vermell. Pebrot verd, perdó, en aquest cas. I, mira, i ara... el formatge. Acabarem amb una mica més de formatge. Sí. Mentrestant, no sé si els espectadors han pogut apreciar, però el forn ja està calent, perquè sí. Ens ha fet un clic. L'hem precalentat, oi que sí, el forn, sí. Sarai, i ara anem un altre cop a introduir aquesta pizza al forn per ja després degustar-la a la terrassa de l'Ateneu Sant Cugatenc, que és on ens trobem avui en aquesta cuina de prop. Pues mare ja meva, no puc esperar més. Quanta estona en el forn? Doncs mira, haurem de fer uns 20-15 minuts, depenent una miqueta dels ingredients, anem fent que es vagin, la massa està gairebé feta, vale? Que s'escalfin i el formatge es fongui bé. A quanta temperatura? Quina temperatura? Jo la faria a uns 180 graus perquè no se'ns cremi. 180 graus. I controlem que no se'ns cremi. Vale, fiquem uns 15 minutets. Exacte. I cap a dins. Tenim el forn ben calent. Vale. Doncs Sarai, mentre esperem aquests 15 minuts, nosaltres anem a per a taula, et sembla? Anem cap vale. A la terrassa? No, no ens veiem ara. Ara sí, ja estem aquí a la terrassa de l'Ateneu Sant Cugatenc amb la Sarai i s'ha volgut unir amb nosaltres per menjar aquesta pizza vegetal, la Pilar, també de Font de Vida, per tant, companyes, oi que sí? Sí. Nos falta una, Marga, que està en botiga. Sí. I he venido a apoyarla. I què, com ho has vist, Pilar? I ja veràs el sabor, eh? Tu creus sí? Que ens agradarà o no? I tant que sí. Sí? Dones el vistiplau? Queréis provar-la ja? Home, i tant. A més, la Pilar té l'honor de tallar la pizza vegetal. Li hem donat aquest honor. Com has vist el programa, per això? Muy bien. Sí? T'ha agradat? Me ha gustado. Muy natural, muy cómodo. Muy bien, muy bien. Sí, sí. Doncs mira, si un dia t'animes, podeu venir les dues també a cuinar, eh? Jo, ella. Ella, la Sarai, eh? Era jo bé de... La veritat, la Sarai ens ha explicat molt bé tot el tema de com fer la pizza, el tema dels ingredients... I on podeu encontrar-los. On ho podem trobar, Pilar? De vida. A l'adreça. Al Passeig de les Torres, 4345 de Rubí. O a la web. O a la web. Fontdevida.com. També tenim tienda web. Recordeu que també faran tallers per totes aquelles persones que vulguin aprendre a cuinar, per tots els públics, gent que és vegana, vegetariana, amb algun amb celiaquia, amb intolerància a la lactosa, doncs la Sarai els impartirà uns tallers per saber com cuinar, no? I que no és tan difícil, que és molt fàcil i avui hem comprovat. Doncs vinga, com podeu veure, jo abans he dit que m'ho menjaria amb la Sarai, la Pilar i jo,
Pero la Pilar ha sido más generosa que yo y ha hecho más tachos para que después la quito cuina de prop ho pugui degustar. Per tant, noies, ahora sí. No sé por dónde comenzar, ¿eh? La verdad. Mira, yo agafo aquest gran, aquest gran. Aquest aquí, a mi, jo vull, tinc molta curiositat per la massa. Que tindrà crucet. Noies, un xin-xin. Xin-xin. Per font de vida, per vosaltres. I per la cuina saludable. Per la cuina saludable i per cuina de prop. Que aprofiti. Mmm. Boníssima. La massa està superbona. No, no m'ho esperava. Perquè sembla que sigui més dura. Proveu, proveu. Està per la crujiente. Bueno, hem aprovat, eh? Porque no tenía ganas de cuina y tenía dos masas, digo, qué súper. Posem el tema de la sal y el tema de l'absilium. No pasa nada, calla, ya está. Ens ha faltat el ingredient mágico. Sí. Mireu, quina pinta. Jo estic a punt d'agafar-la i menjar-me-la. Agafen un perquè són dolços, dolços i boníssims. Puc agafar-ne un? Agafen, agafen un. És que qui no ho sàpiga, els meus companys ho saben, que s'ha de tenir se'n van empirren el xerri. Sí, molt bé. A mi també. Si voleu fer feliç, no menjaré. Un ramo de xerri. Un ramo de xerri.